Molt bona nit, benvinguts al Hat-Trick espanyol. Bona nit, David. Bona nit, Raquel. Quina gran nit de derbi ahir, oi? Gran nit de derbi, bon derbi, sí. Doncs ja ho sabeu que el partit va acabar 0-0, però l'Espanyol va ser el vencedor moral d'aquest encontre. Ahir l'equip de Mauricio Pochettino va donar al Barça un autèntic bany d'orgull i de sentiments. I ara, durant la propera mitja hora, parlarem d'això, d'aquest primer derbi històric a Cornellà al Prat. Avui sí que ens passarà ràpid el programa. Avui el temps passarà volant. Ens han quedat a tots molts records i moltes imatges ja gravades al cap d'aquest partit d'ahir. D'entrada, per exemple, l'entrega d'uns jugadors que ho van donar tot per guanyar el partit i també, com no, l'entrega de 40.000 pericos que ho van donar tot durant els 90 minuts que va durar el partit. No es va guanyar, però la jornada d'ahir és del tot inoblidable. Doncs sí, avui compartirem aquest hat-trick amb un jugador que ens té el cor robat des de fa mesos per la seva progressió com a futbolista aquesta temporada. És Javi Chica, amb ell reviurem aquests records del derbi, com deia el David, i analitzarem el partit, les claus d'aquest partit on l'Espanyol va tornar a demostrar que Cornellà continua sent un fortí. Sí, perquè ahir va haver derbi, però no hem d'oblidar que l'Espanyol ja porta 10 jornades consecutives sense perdre a casa, és a dir, a Cornellà, i que, a més, en tota la segona volta dels 7 partits que s'han jugat, encara no han encaixat cap gol. Ahir, 40.000 pericos van anul·lar tot un Barcelona. Bona nit, Javi. Hola, bona nit. Benvingut al Hat-Trick espanyol. Ens agrada molt que estiguis aquí. Tots els jugadors ens agrada que visiteu el Hat-Trick, però especialment tu, perquè hem parlat molt de tu en els darrers mesos. No sé si ens has seguit des de casa, oi que sí? Doncs avui et donem la benvinguda. Suposo que estàs content pel resultat d'ahir. Bueno, content a mitja, no? Crec que vam fer un partit molt bo i crec que la victòria també hagués sigut molt bona. És Javi Chica, un dels homes de moda en aquest Espanyol, i s'ho ha guanyat a pols. Després en parlarem de tot això, però comencem avui no parlant de futbol, és a dir, no començarem parlant del partit, sinó començarem parlant del que es va viure a la graderia, perquè sense cap mena de dubte va ser espectacular. 40.000 pericos van omplir ahir Cornellà al Prat i l'ambient que es va viure va ser magnífic. Jo diria que aquest és el primer homenatge que se li fa a Sarrià, perquè ha trigat en arribar, doncs mira, més d'una dècada. Ahir és el típic dia on la gent més gran va reviure aquelles sensacions de Sarrià i la gent jove... L'encís de Sarrià. Sí, i la gent jove, la gent que no havia vist Sarrià, doncs va saber el que era veure un derbi tan a prop de la gespa. Va ser realment espectacular, sobretot el moment del càntic del Glòria als herois, 40.000 pericos cantant. Amb la pell de gallina total. És de nus a la gola. Javi Chica, com ho va viure, per exemple, aquest ambient? Bueno, jo crec que és alguna cosa que ens motiva molt, no? Sortir al camp i ja només que abans de l'escalfament, quan arribem al camp, ja estava la gent allà fora, no? I això motiva molt, no? És un sentiment i sobretot la gent de la casa ho vivim molt i aquests partits són molt per nosaltres. Que tu portes 14 anys en aquest club, des dels alevins. Jo em recordo tu de petitet, quan jugaves a l'infantil, ja fa un temps, quan estava al blanc i blau, i ahir també jo deia que era el derbi dels sentiments, perquè éreu 13, 12, 11 jugadors, més el Dani Jarque, evidentment, perquè també era el derbi de les grans absències, més l'afició. I en aquesta primera part del partit va acabar 0-0, tu deies que us podíeu haver endut el partit, jo crec que 1-0 era el resultat més lògic d'aquest primer temps. L'Espanyol va ofegar el Barça, ho va provar en moltes ocasions que les tornarem a recordar, són aquestes. Aquesta és la primera, una jugada després de diversos rebots, la pilota va arribar a Osvaldo, que xuta, la centrada de qui era? Teva. Que la poses aquí. Està centrant molt Chica últimament, perquè està arribant molt a l'atac, està guanyant línia de fons i ha millorat molt en això. La segona és aquesta. Altra, Luis García, si no m'equivoco, treu aquesta falta i fa el xut amb efecte, però surt per fora de la porteria, per ben poc. També destaquem aquesta excel·lent passada que arriba al cap de Raúl Baena, que a punt està també de sorprendre a Víctor Valdés. I la darrera, potser la més clara, a les acaballes d'aquesta primera part. La centrada era de Callejón i la sort i el pal no va voler que entrés aquesta pilota. Quines sensacions us van quedar després d'aquesta primera part, on vau veure que l'estratègia que havíeu planificat us estava sortint a la perfecció, que la pilota no entrava? Bueno, és el de sempre, no? S'estava costant ficar gol i era un altre dia, no? Era contra el Barça i sabíem que tindríem menys ocasions i al contrari, no? Vam tenir unes quantes i jo crec que clares, no? És mala sort.
el pal va jugar una altra vegada en contra nostra i bueno, vam seguir treballant però no hi havia manera. L'Espanyol ahir va pressionar moltíssim el Futbol Club Barcelona des del minut 1. Pràcticament aquesta pressió va durar durant tot el partit, els 90 minuts, incansables els jugadors de Mauricio Pochettino. Un plantejament, una vegada més, contra el Barça magistral, sense deixar jugar, ofegant el seu joc, fent que el Barcelona no se sentís en cap moment còmode ahir a Cornellà al Prat. Sí, sabíem que no es troben còmodes i sobretot que l'equip sabia que havia de pressionar, tenen jugadors amb molta qualitat. El que sí que crec que s'està dient molts per diaris, que s'ha llegit gairebé tots avui, és que vam en pla contundència. Jo crec que això no és. I tampoc en altres derbis. Jo crec que l'Espanyol sí que és veritat que pressiona, que té molta intensitat, però mai va amb duresa i a fer mal. Cas que algun jugador del Barça sí que podia fer mal a algú. Avui és un dia d'aquells, ara que diu això el Javi Chica, on ha tornat, sempre que l'Espanyol fa un bon partit contra el Barça, darrerament, sona aquella cançó que porta per títol Si sempre, que és allò de si sempre l'Espanyol jugués amb aquesta intensitat. Aquí hem de dir una cosa que jo crec que està molt clara. La gent que segueix, i tu, per exemple, que jugues amb l'Espanyol cada setmana, nosaltres que el seguim, els seguidors que veuen l'Espanyol cada partit, saben perfectament que en els últims 7 partits jugats a Cornellà al Prat, l'Espanyol ha encaixat 0 gols. Per encaixar 0 gols en 7 partits has de jugar amb intensitat, si no, això no passaria. Sí, sabem que és una intensitat molt elevada, però l'equip està treballant per això. Teníem 3 partits en una setmana, fa 2 setmanes també, i fa que agafem ritme i això és molt bo, perquè jo crec que el Barça, ja et dic, se li ha de jugar així, pressionar dalt i que no estigui còmode traient la pilota perquè tenen molta qualitat i és on fan mal. Clar, hi vau anul·lar Xavi, a Messi sobretot, que molt es queixa la gent però ahir no va anar ningú al turmell de Messi, és el que dius tu, que la vostra duresa estava dins del reglament, i una de les persones que es va avorrir ahir molt en el partit, suposo que estaràs d'acord, que és Kameni, que s'havia parlat molt durant tota la setmana, se li havia aixecat aquesta suspensió de partit, aquesta vermella directa, i potser no hagués fet falta, no? Perquè les ocasions del Barça van arribar a 2 xuts, que ara els veurem també, i 2 xuts, 2 arribades, en les quals té mèrit que només siguin 2, té mèrit de la defensa. Aquesta era la primera, el xut de Pedro, i la segona era un xut de Maswell. Aquesta és la repetició d'aquesta jugada que va a la creueta del pal, de la porteria de Kameni, i la següent que veurem és una altra ocasió. Aquí Kameni us esperonava, suposo, que tiréssiu cap endavant, no? Us deia que no us preocupéssiu, que ja estaven allà, i aquest és l'altre xut, el de Maswell creuat, però Kameni estava molt bé. I deia jo que el mèrit el teniu vosaltres també, perquè no vau deixar que el Barça arribés de la línia. No, és el que et dic, no? La intensitat de l'equip va ser molt bona, ja només de la defensa, és tot l'equip, no?